Shalom. Si hi ha alguna cosa que caracteritza les conversions al judaïsme, aquesta és l'amor. En general es tracta d'amor vers el Creador, vers el poble d'Israel i vers la Torà, però també pot ser amor vers una parella. I en tot cas els savis diuen que aquest amor vers una parella, degut a la bellesa que té la Torà, s'acabarà transformant en un amor també per al Creador, la Torà i el poble d'Israel. Si hi ha alguna persona que exemplifica perfectament el cas de les persones que es converteixen al judaïsme, aquesta és Ruth la Moabita. A partir de la paraula Ruth podrem definir la idea que hi ha darrere de l'esperit de les persones que es converteixen al judaïsme. La paraula Ruth en hebreu s'escriu amb les lletres Resh, Vav, Tav. La lletra Resh fa referència al Ratzon. Ratzon vol dir voluntat. Per què? Perquè la persona que es converteix té una voluntat enorme per adaptar-se al poble d'Israel, per complir la voluntat del Creador com si fos la pròpia voluntat, derivada d'aquest amor que he anomenat al principi. La segona lletra és la Vav. La lletra Vav fa referència a la connexió. La persona que es converteix al judaïsme té un objectiu de connectar amb el pròxim, connectar amb el poble d'Israel, amb el Creador, amb la Torà, no perdre la connexió amb la família que té. La idea principal, pràcticament, de la conversió és la connexió. I en particular, aquesta connexió, a diferència del Ratzon, que el Ratzon hi ha darrere una idea de submissió al Creador per acceptar la seva voluntat, en la connexió hi ha una relació més de proximitat, hi ha una relació més paral·lela. Si en el Ratzon hi ha una relació més de submissió a tipus servent del Creador, amb la connexió de la Vav hi ha una relació més pare-fill, que el Creador és el pare i el convers, o la persona jueva, és el fill. I finalment tenim la lletra Tav, que la lletra Tav fa referència a la Teshuvah. La Teshuvah és el retorn. Una persona que es converteix al judaïsme, de fet la seva ànima està retornant al que és la seva essència, que és pertànyer al poble d'Israel. I també una persona que es converteix, recordarem per exemple el cas del rei David, té una facilitat molt gran per fer Teshuvah, que Teshuvah és penedir-se dels errors que comet i retornar al camí correcte. Per què? Perquè la seva relació amb el Creador és molt sana, és molt agradable i hi ha molt d'amor. Shalom.